Bé, doncs jo vaig a parlar molt de Segarra Llamas. Segarra Llamas és un artista de Xàbia, Xavieró. Crec que és el primer que va fer Belles Arts en aquella època. I la família Segarra, doncs, una família amb molta cultura. I ell va anar a València a fer Belles Arts. De València se'n va anar a treballar a Madrid quan va acabar. Madrid tenia uns encàrrecs. Sobretot va decorar l'Hotel Palace de Madrid i les parets i tot el que és l'interior ho va decorar en aquella època, no? I després, pues, els teatres de Madrid també va estar treballant fent escenografies. En un d'ells jo sé que va treballar en Antonio Gades, en el bailarí, i en fi, va estar treballant allí molts anys. Quan es va retirar, se'n va venir d'aquí a Xàbia. En aquella època jo estava president de l'Escola de Pintura, i no sé si en els anys 88 o 87, no sé, per aquestes fetges. En aquell entonces, pues, quan va vindre aquí a Xàbia, que es va retirar, pues, vaig estar, estava en l'escola, vam contactar amb ell. En aquella època, la Consejala de Cultura, a través de Isabel Bolufet, vam estar parlant per a veure si entrava en l'Escola de Pintura. I, en fi, va acceptar i va estar portant l'escola, pues, durant, no sé si van a ser 8 o 9 anys, està que va faltar. Quan va vindre de Madrid, pues, i es va instal·lar aquí a Xàbia, tenia la casa en el que és el Molí, en la Plana, una casa molt coqueta, molt bonica, molta cabaeta, tenia l'estudi allí. Allí parlaven d'art i això, i pues, una persona molt involucrada en el món de l'art. Gràcies a ell, pues, l'escola va funcionar durant aquestes fetges, i gràcies a ell i al germà, pues, vam fer una donació molt bona a l'Ajuntament de monedes romanes, de l'època ceràmica, de l'època del bronze. Els dos germans estaven molt implicats en el tema de la cultura, no? El germà era mestre, escrivia també llibres, en fi, un poc relacionat tot en el món d'art. Segarra, pues, els que estàvem en l'escola, pues, li vam dir que donara una donació a l'escola, al poble de Xàbia, de pintura, perquè no es perguera, i per lo menos tindre, pues, pintura d'ell, el qual, pues, sí que he fet una donació, juntant el nebot amb el Segarra i això, pues, va fer una donació que la tenim ahir, que espero que algun dia, pues, estigui en algun lloc que es posa, si no permanent, pues, per lo menos 6 o 7 mesos, i juntant ell, pues, altres artistes de Xàbia, que aquí en Xàbia són molts, com artistes, escriptors, músics, gent que fa sainetes i coses d'aquestes, pues, no estaria interessat tindre un lloc així que poguera haver coses de tots els xavieros. I després, pues, vam estar parlant amb ell moltes voltes, ens va ensenyar unes obres que té en l'església del poble, i allí en l'església, pues, molta gent el desconeix, el que és quan entres en la sala de la comunió, en el fondo, dalt de l'altar, veureu un quadro de l'última cena, no? Una representació, i és un quadro cubista, és una taula que pareix que estigui caent, en un gos baix la taula, en fi, en aquella època era tan novedós que no volien posar-lo, el quadro. Entonces la gent, pues, estava un poc preocupada perquè no trobaven que això era per posar-ho ahir. En fi, la qüestió és que vam parlar amb la gent que estava en aquell entonces, pues, Lambert, alguns artistes de fora que estaven aquí en Xàbia, i vam dir que sí, que aquesta obra era molt interessant i que havia d'estar exposada ahir. I la vam penjant. Després també té unes altres cosetes minudetes, ahir la entrar on està la pica de bautisme, a la mà esquerra, un retablo que n'hi ha allí, també n'hi ha dos peces molt minudiues, que també són d'ell. En fi, l'escola va apoyar prou i vam fer per a que poguera entrar la gent i visitar la sala eixa, turisme i tal, doncs vam posar una caixeta que tens una moneda, podies encendre la llum, en fi, el retorn no li va aparèixer molt bé, Don Juan era un poc especial, però quan li vam dir de posar la caixeta i té la monedeta, doncs ja li va agradar un poquet més. Bueno, la qüestió que no sé com molt va dir que sí, però allà està, no sé si funcionarà o no. I, bueno, com una persona que, igual ell que el germà, pues, excepcional els dos. I res, espero que en aquests poquets minuts que m'han donat, 3 o 4 minuts, pues, sapieu alguna cosa més d'esta família. I res més, cuideu-se i ja sabeu, no hi siu de casa.